Els mòbils ens han portat avui fins a la costa. En el nostre recorregut per viles i ciutats a la recerca de persones amb coneixements aplicats a la telefonia, avui ens aturem a Palamós. Aquest municipi del Baix Empordà, situat a la Costa Brava, combina la platja gran de sorra davant del poble amb les cales. L'Estreta, la Fosca o la platja del Castell són reconeguts per fer-hi una capbussada. No marxarem de Palamós sense tastar les seves famoses i gustoses gambes, sempre després de visitar el Museu de la Pesca, un espai per conèixer les interioritats de la vila marinera i la història del poble. Amb la brisa del mar de fons, agafem els mòbils i descobrim com són d'aplicats i aplicades les palamosines i els palamosins. Com et dius? De què treballes? T'agrada la teva feina? Soc l'Oriol Saller, soc de Vic, tot i que ara mateix estic visquent aquí a Platja d'Aro i estic treballant en un supermercat aquí al centre de Platja d'Aro fent temporada. Bàsicament em dedico a treballar de feines de temporada per tot arreu i ara, el tema pandèmia, sempre estic per aquí a Catalunya fent temporades pels llocs. Em dic Òscar, treballo al Viena de Vic. D'aquí res, dos dies faré 22 anys. Home, està bé treballar temporalment per tenir uns quants diners i anar tirant per perseguir els meus somnis de viure de la música. Per tant, com a feina complementària per anar avançant i tal, doncs va bé. Em dic Jordi Ribot, sóc d'aquí a Palamós i faig de jardiner. És una pregunta curiosa. En el fons et diria que sí, però òbviament totes les feines tenen els seus avantatges i els seus inconvenients. Em dic Roger Pudall, estic treballant ara mateix de socorrista a un hotel a Platja d'Aro i tinc 24 anys. Durant l'hivern per això estic estudiant fisioteràpia. Sí. Estic en un ambient que és molt maco, tant com els clients com la resta de personal. Realment és bastant familiar i estic molt còmode, de veritat. Em dic Ramon Ribas, tinc 45 anys i treballo com a maître en un restaurant aquí, a La Gamba, de Palamós. Sí, m'agrada molt. És una professió doncs, que ja fa anys que faig i m'agrada molt el contacte amb la gent, poder explicar doncs, el que venem, el producte de qualitat que venem. Doncs m'agrada molt els idiomes i és una manera també d'aprofundir i de millorar en aquest aspecte. Hi ha alguna aplicació que t'ajudi a l'hora de treballar? No, sóc molt de visitar diferents pàgines d'internet i tal, del món de la gastronomia, però no en tinc una en concret. Quan estem, per exemple, fent camió, això, alguna app de música per escoltar cançons, sí, va bé. App en concret no faig servir res. Sí que tiro bastant d'internet per buscar feina i coses així. No, sí que tenim un llibret per apuntar registres de la piscina i coses així, però no tenim res a l'aparell mòbil. Coneixes l'app Geocaching? Què n'opines? No la coneixo. No, la veritat que no em sona gens, no la conec. No. Home, sí, és a dir, cada persona que se l'instal·la dona la seva opinió, no? Doncs sí, ho trobo bé, perquè cadascú té un criteri a l'hora de quan visita un lloc i tal, i pot estar bé saber per com passa la gent i dir, hosti, això m'agrada per X raó. Realment em sembla bastant bé, és a dir, potser no l'utilitzaria sempre, però crec que és bastant útil. Home, per als turistes que venen de fora pot ser una bona idea, tot i que, per desgràcia, al descobrir tot aquell raconet que ens agrada per cada ciutat, es descobriran tota la gent i després se'ns espatllarà. Em sembla fantàstica. Crec que tot el que pugui ser una ajuda per la persona que visita un poble o una ciutat, en aquest cas Barcelona, o si vinguessin aquí a Palamós, doncs perfecte. És a dir, si una persona va amb un desconeixement total cap a una població i tens una app com aquesta que em comentes, que et pugui servir, endavant, em sembla que és un 10. No n'he fet servir mai i la veritat és que sempre he viatjat molt al meu rotllo i sempre que, bàsicament és això, sempre que he viatjat m'agrada anar a un lloc, quedar-me per allà tirat, buscar allotjament de la manera més barata possible i a buscar-me la vida perquè així tinc el xoc cultural més bèstia i bàsicament així és el que realment m'agrada. No he utilitzat mai aplicacions ni coses d'aquest tipus per això, perquè vaig molt a l'aventura i a buscar-me la vida i a fotre'm l'hosti. Si les haig de passar putes una estona o uns dies, no m'és un problema molt bèstia. I m'agrada tenir el repte aquest a afrontar.
Fa servir el bloc de notes del telèfon? No, sóc competós per la tecnologia, ho sento molt. Sóc un Vicent del telèfon, però sóc competós amb la tecnologia, amb aquestes coses. No, no el faig servir. No com a tal, però sí que tinc amb mi mateix un grup de WhatsApp on estic jo sol i l'utilitzo allà. Sí, sobretot per escriure, bueno, totes les idees que em venen al cap i tal. El tinc a petar de notes. El bloc de notes, sí, tot i que en tinc tant un al mòbil com un en físic, ja que moltes coses m'agraden amb el paper físic per davant del mòbil, per tema fàcil d'escriure, el tens sempre a la butxaca per tal, i no has de perdre el temps en buscar on està, buscar tal, no sé què, el tens sempre a la butxaca, el treus, i sóc molt més fan del tema, com es diu, de tenir-ho tot a mà amb tema físic, la veritat. Comprar mòbils, prestacions o preu? A dia d'avui et dic que sigui més baratet, però perquè jo el mòbil en plan l'utilitzo per WhatsApp i poca cosa més. Llavors, tampoc crec que calgui gastar-se, com la gent es gasta 1.500 euros a l'ús en un mòbil, perquè al cap i a la fi potser l'endemà te'l roben o se't trenca, i llavors jo miro més ara mateix el preu que la qualitat, així, amb les prestacions. La segona, que és un mòbil que sigui baratíssim, que no em costi res perquè bàsicament el mòbil l'utilitzo molt poc. L'utilitzo bàsicament per WhatsApp per tema feina, trucades de familiars i poca cosa més. Tot l'altre faig servir moltes coses, fetes coses a mà. Per gravar utilitzo càmeres més bones, més professionals. Vull dir que realment no utilitzo el mòbil en absolut. I també pel tema aquest de si perds el mòbil, hòstia, fa molt mal perdre un mòbil de 1.000 euracos, vaig amb un mòbil de 50 euros que si me'l roben, si el perdo, si el xafo contra una pedra, el que sigui, la inversió és mínima. Doncs mira, aquesta és de resposta fàcil. Soc un enamorat del mòbil, és a dir, estic a punt de comprar-me l'última generació, no sé si es pot dir marques o no, però bueno, d'Apple, d'iPhone. Estic a punt de comprar-me l'última versió d'iPhone i per mi, per tant, com més prestacions, com millor sigui el mòbil, com més ben funcioni, doncs endavant. És a dir, no m'importa gastar-me molts diners en un mòbil perquè és una eina que utilitzo moltíssim. A mi amb un amb més prestacions em aniria més bé perquè com que a l'hora de penjar música, descarregar-me aplicacions per conèixer gent que faci música també, gravar-me qualsevol lloc, gravar un rap, és molt fàcil. Bueno, aquí aquesta és una pregunta complexa. Perquè jo, per exemple, te diria, doncs mira, jo vull tenir una bona càmera perquè m'interessa que tingui una bona càmera, perquè sóc un aficionat a les fotos i a mòbil dono aquestes possibilitats. I amb això ja estic content, no em fa falta tenir 50.000 aplicacions que em són completament innecessàries. Però en teoria alguna altra que tindrà un abast més ampli del seu aspecte. O sigui, jo preferiria més una mica com ja el mercat, que puguis o no, tens varietats de mòbils per amb més prestacions o menys i pots escollir el que més te diu. A mi, per exemple, un mòbil de 1.000 euros no me'l gastaré. Primer perquè ja és una borrada per mi de calés. Però entenc que un que cobri 3.000 euros al mes, comprar-se un mòbil de 1.000 euros, doncs ho pots fer-ho. Coneixes l'app Sunseeker? Què n'opines? Pues, tampoc. És molt interessant. És a dir, sí. Aquí a Palamós, per exemple, tenim un lloc estratègic on hi ha una posta de sol magnífica. Jo crec que és de les millors postes de sol del Baix Empordà, avui, potser de Catalunya, és la plaça Morada. I una mica en relació amb el que et comentava abans, totes aquelles eines que et puguin facilitar doncs, conèixer més les meravelles, els llocs interessants, i en aquest cas doncs, postes de sol, doncs per què no? A mi m'agradaria anar a qualsevol punt del planeta i si em diuen doncs aquí hi ha una posta de sol molt bonica, si pots estar aquesta hora en aquell lloc en concret, doncs jo seria d'aquelles persones que hi aniria. Home, per als aficionats a les fotos i trobar llocs macos, sí, és una bona aplicació. Aquesta li ensenyaré a la meva mare, que li agrada molt el tema de les postes de sol i així. No. Xulo. No m'hagués fet la idea que la gent estudiés les postes de sol, les futures postes de sol. Ho trobo interessant. Perquè, ostres, tindràs aquí a tal lloc aquesta posta de sol ben maca per anar a tirar unes fotos o fer el que creguis que puguis fer. Està molt bé. Em sona, però no sé per què serveix.
Vale, em sembla bé, però no l'utilitzaria gaire. És a dir, seria el típic de, va, aquesta setmana un dia anem a la sortida del sol o l'atardecer, com el que sigui, i llavors aquest dia sí que l'utilitzaria. Però durant la setmana no crec que l'utilitzi diàriament. No, no et sé dir, no la conec. Ho trobo interessant per tema fotogràfic. He fet diversos viatges fotogràfics amb gent i ja et dic, sóc una persona bastant viatgera i que vaig molt a l'aventura i sempre vaig amb la càmera carregada. I he fet moltes fotos de postes de sols i coses així i personalment no sóc dels que la faria servir com a tal pel mateix tema de que no utilitzo gaire tecnologia, però sí que he anat amb gent que com a fotògraf i tal segur que ha de ser molt útil i a més pots organitzar-te un viatge i saber quins dies seran els més bons per fer fotografies de postes de sols i enfocar-los a això i llavors els altres dies enfocar-los a turisme o a fer fotos a altres monuments o a altres àmbits de la zona. Utilitzes alguna plataforma per veure sèries? Havia tingut el Netflix i ara tinc l'Amazon Prime. El Netflix el vaig utilitzar més, l'Amazon encara no l'he fet servir, però sí, està molt bé perquè com que també estic estudiant disseny i vídeo, doncs m'interessa tot aquest món i trobo molt interessant de poder veure els creatius a veure com realitzen el seu art. No, diu, tot el que són d'allò és per tele. No, en aquest sentit no. És a dir, m'agrada molt l'esport, visito moltes pàgines esportives i tal, però temes sèries, la veritat és que no, tampoc no tinc gaire temps per mirar-les. No. Sempre les he buscat per YouTube o per internet d'alguna manera i me les acabo descarregant perquè així les pugui veure sempre que no tinc internet. I les acabo descarregant en format MP4 per tenir-les al mòbil o des del mateix ordinador portàtil. L'app del dia és Tetris, un joc clàssic de trencaclosques que posarà a prova la teva agilitat mental. No entenc massa com va, però... Ah, ara l'he refet. Vinga, Maria. Què passa, que quan arribes a dalt perds poder? És una aplicació senzilla, no? No té molta dificultat. I pots girar el d'allò o no? No, m'entreté aquest joc. Sempre m'ha agradat el Tetris. I per girar-les es poden? Jo no me l'instal·laria, perquè com que visc molt enfocat en tot el que vull fer, no tinc molt temps per dedicar aquestes aplicacions. Bueno, bàsicament és això, un Tetris, no? I fer punts i tal. M'encanta. Saps què passa? Que jo jugava molt habitualment al Tetris, ja tinc una edat, i crec que és d'aquells jocs que mai passaran de moda, i m'ha agradat tornar a jugar, ara feia temps que no hi jugava. Em sembla bastant bàsic, però seria el típic joc que me l'instal·lo per provar uns dies i potser no m'acabo enganxant com a tal, però tindria allà el mòbil i aniria jugant algun cop. Si me diguessis, la pregunta seria correcta. Te n'instal·laries per jugar? La resposta és no. I tindria res en contra, tampoc? Com t'he dit, no utilitzo gaire el mòbil com a font d'entreteniment, tot i que, per exemple, sí que en algun viatge t'has estat 2-3 hores, vaig tenir un problema per volar a Tenerife ara en temps de pandèmia i em vaig estar 7 hores en un aeroport i potser en un punt així també és un joc que requereix té molts pocs requeriments, per la qual cosa segurament seria un joc que en aquell moment m'ho hagués tindit, me l'hagués descarregat just per passar una horeta de no fer res i passar l'estona per esperar que t'arribi el vol d'escala o alguna cosa així. Vull dir que realment és un joc que per perdre una estona i distreure't una estona pot anar bé.